CIDIAP és una plataforma que vam crear l'any 2010 a partir d'una col·laboració molt estreta entre l'Institut Català de la Salut i el Diapi Arribal. Ambdues institucions ja feia temps que estàvem treballant en aquest tema i finalment el 2010 jo crec que va ser possible crear aquesta CIDIAP. El seu gran objectiu és el de crear una gran base de dades de registres clínics, però i especialment una sèrie de processos i de serveis especialitzats que permetin poder respondre de forma àgil a una sèrie de preguntes que es fan els professionals o els investigadors de l'atenció primària. Per tant, el que podem veure aquí és el gran potencial que pot tenir el CIDIAP i que això ho anirem veient a través de les diverses taules rodones que tenim. CIDIAP dona suport al que és la recerca, les diverses línies de recerca que s'estan elaborant a partir de preguntes que formulen una sèrie d'investigadors. Aquesta recerca crea un nou coneixement i a la mateixa vegada també hi ha una sèrie de processos d'innovació per obtenir nous instruments, noves mesures que també permetin respondre més àgilment en aquestes preguntes que fan els investigadors. Tot plegat, això dona una sèrie de beneficis claríssims. Una millora de la recerca que s'està fent en l'atenció primària. Jo crec que CIDIAP permet a una sèrie de grups de recerca, professionals i investigadors poder respondre d'una altra manera més àgil a una sèrie de preguntes que es fan quotidianament. I per tant, a partir d'aquí surt una sèrie de consolidacions de línies que s'estan plantejant els grups, una sèrie de projectes que s'estan tirant endavant, una sèrie de publicacions que també estan donant resultats a partir de la utilització del CIDIAP i també una sèrie de productes de transferència que ens ajuden a anar millorant el que és aquesta plataforma. Però el que és molt important, el que és més important, és aquesta simbiosi que es produeix entre els sistemes d'informació de l'IDIAP Arribal i de l'ICS. Que em sembla que això produeix un cercle virtuós molt interessant. Els resultats que surten a partir del CIDIAP tenen un impacte positiu en el que és el propi sistema d'informació de l'ICS, ja sigui en el CAP, en el CISAP o en altres. I això, a la mateixa manera, produeix una millora de la informació disponible, una millora dels registres que els professionals fan en aquesta analitat, i això indubtablement que té un benefici també per la base de dades que surt d'aquí i també de tots els processos que es creen. Hi ha molts exemples que sortiran després, però hi ha diversos exemples com pot ser l'estàndard de qualitat de registre, l'índex Medea, indicadors de diabetes que s'intentaran incloure dintre del que són els indicadors d'atenció primària, determinats tipus de control de qualitat que es fan, etc. Com mútuament ens beneficiem de cara a millorar els sistemes d'informació i els productes que poden sortir d'aquí. El CAP i CISAP també tenen altres objectius, no els posen aquí, però indubtablement hi ha moltes innovacions que estan fent, però el que repercuteix directament en CIDIAP sobretot és la possible millora d'aquesta informació i el registre. L'organització del CIDIAP es basa en aquests punts fonamentals. Amb un equip humà estem treballant en el CIDIAP informàtics, estadístics, epidemiòlegs, metges, etc. Un conjunt de professionals excel·lents que permeten poder tirar endavant el que és aquesta plataforma. Un equipament informàtic important també, un maquinari, un programari, empreses administradores de la base de dades, etc. Una formació i un aprenentatge que hem de fer. Estem aprenent com es gestionen aquestes bases de dades i com es tracta aquest nou coneixement que surt. I per això hi ha hagut estades a l'estranger per part de membres que treballen amb el CIDIAP. I també han vingut convidats altra gent experta en bases de dades. El director del CIPRD, el Pierre Benestar, ha estat aquí a Barcelona amb nosaltres, treballant i compartint els reptes que tenen totes les bases de dades i que són comuns, i per poder treballar i col·laborar conjuntament en la millora de les bases de dades. També tenim
Una altra persona que ha estat aquí amb nosaltres, que es diu Eileen Peterson, és una estadística que també ens està ensenyant una sèrie de noves tècniques que s'utilitzen quan manegues aquestes bases de dades i que són imprescindibles. I ell també farà aquí una estada durant un mes i mig quasi amb nosaltres per poder aprendre amb ella i conèixer tot el que és el funcionament d'aquestes noves tècniques. Per tant, una formació i aprenentatge que estem fent i que seguirem duent a terme per poder consolidar el que és aquesta plataforma. I després unes col·laboracions nacionals i internacionals imprescindibles, que comentaré una miqueta més després. Una sèrie de procediments de treball que estem elaborant internament i que seran certificats per l'ISO 9000 el proper any. I finalment també una web on tots podeu veure la informació bàsica del CIDIAP i de les forces. Només comentar el tema de les col·laboracions. El CIDIAP s'alimenta de la informació que prové de l'Institut Català de la Salut, però també d'altres fonts d'informació, i dels quals estem molt agraïts de la possibilitat de col·laborar amb ells i de poder anar enriquint tota aquesta base de dades amb les finalitats que hem comentat. Hi ha, per tant, els TNBDs de l'alta hospitalària, de salut mental, facturació de farmàcia, registre de mortalitat, el RECAT, registres de càncer, el registre de pacients amb diàlisi, etc. Que tots aquests registres permeten poder donar resposta a les preguntes que els investigadors es van formular. També hi ha hagut altres col·laboracions a nivell nacional i internacional amb les altres bases de dades, no cal que m'extengui gaire. Només comentar dues coses que em semblen molt importants, que són la col·laboració i la participació en dues xarxes a nivell europeu que em sembla que són importants de destacar. Una és aquesta xarxa que es diu EU-ADR Alliance, que és una xarxa amb la qual estem col·laborant amb altres 5 països europeus que també tenen base de dades i que per tant formem un consorci o una xarxa en què podem donar resposta a preguntes no únicament aquí a nivell nacional, sinó també a nivell europeu i internacional. I per tant els projectes que se'ns formulen poden tenir una vessant encara més àmplia a l'hora de donar la resposta. I una altra molt important que s'està creant ara, que és aquesta de la Vaccine Brick Network, que també és una base de dades que pot donar resposta a preguntes que provenen de la pediatria o dels infants. I amb el tema de vacunes hi ha un interès molt gran també per poder donar resposta i nosaltres des de CIDIAP estem també formant part d'aquest consorci europeu. Bé, hi ha altres també relacions amb altres universitats, instituts de recerca, tant siguin nacionals com internacionals. Per tant, les jornades d'avui volen donar resposta a això, a conèixer sobretot quin és el potencial de les bases de dades i específicament del que és el CIDIAP. I per això hem convidat a una persona, que és el coordinador científic de l'IDIAP Jordi Goli, que en aquests moments està a l'estranger, a la Universitat d'Oxford, i que ens farà una presentació també sobre la seva visió del potencial que té el CIDIAP en el coneixement del que són aquestes bases de dades a nivell europeu. Després tenim una altra taula rodona que tindrem la perspectiva dels investigadors. Els investigadors com utilitzen el CIDIAP, quin és el potencial que ells en treuen de l'ús del CIDIAP. I per últim, tenim la segona taula rodona sobre els aspectes de funcionament i d'innovació d'aquesta plataforma. Com CIDIAP s'està intentant renovar constantment i respondre a nous reptes i estar a l'alçada del que són les bases de dades internacionals per poder respondre a tots els reptes que hi ha. I ells ens explicaran també quines són aquests funcionaments i aquestes innovacions que s'estan introduint. Per tant, em sembla que aquestes jornades el que pretenen és això, donar a conèixer no únicament el CIDIAP, sinó el seu potencial perquè pugui ser utilitzat per tot el que són els investigadors i els professionals per donar resposta a preguntes que es fan. Hem tingut una afluència de gent molt important, hem hagut de cancel·lar sol·licituds perquè estaven plens de la sala de Bonagó. Per la pluja suposo que anirà a venir la gent, però en fi, esperem que aquesta jornada sigui molt agradable i que vosaltres conegueu i pugueu utilitzar en un futur millor el que és el CIDIAP. Moltes gràcies.